나타나요. 나는 그런 식문이야가. 그럼 per identificar-se més. Jo tots els programes que he fet m'han agradat molt de fer-los. Sempre, quan me'ls han proposat, era allò que dius, mira, em ve de gust fer això, no? I de, però del programa que em guardo més record, perquè va ser potser el primer meu gran programa, va ser un que es deia Com a casa, en el que justament també compartíem un sofà amb els convidats, amb els col·laboradors, i era com estar a casa meva. Aquell va ser l'inici de, després de tots els altres que van venir. La segona pregunta és quina persona, amb quina persona m'agradaria entrevistar? Ui! M'agradaria molt entrevistar el papa de Roma, m'agradaria molt entrevistar el rei, ja veus que són preguntes, convidats difícils, a la reina, però per tractar temes que no fossin tan vinculats a les seves respectives feines, professions, sinó sentir una mica com a persones, a mi m'interessa molt són, la persona. No? Sí, com són. I sobretot, a les persones que més m'agrada entrevistar sempre són a les més anònimes, perquè són les desconegudes, però en canvi tenen un pou de sabidoria dins que, i tenen tantes coses per explicar que al final crec sempre que són els millors convidats. És curiós, no?, això que m'expliques. Sí, a mi m'agradaria molt, sempre ho he dit, fer un programa d'entrevistes íntim, que fos molt íntim, amb persones absolutament anònimes, però que fossin destacades per, doncs mira, un fuster, aquell senyor del poble que cuida un ramat d'ovelles, però que segurament tindria històries que atraurien moltíssim els espectadors. Què prefereixes, fer televisió o ràdio? És que l'una cosa porta l'altra. Jo vaig començar en el món de la ràdio, sí. Ara estic els diumenges al matí a RAC1 fent un espai dins el programa de La Primera Pedra, del Jordi Margarit, I clar, la ràdio és la meva, com la meva mare professional, és on jo vaig començar i la ràdio per mi és, en fi, és, li tinc un deliri. Però crec que m'agrada molt la tele. La tele? Sí, sí, però ja et dic, els dos mitjans m'agraden, no? De fet, estic també a la ràdio. Sí, sí. Què et sembla la televisió d'ara? Depèn de les teles, depèn dels canals. En general, em sembla... En general, sí, sí, sí. Em sembla que ha evolucionat a marxes forçades. Només, dic que només fa 20 anys que jo vaig començar, bé, gairebé 20, 25 ara, de fet, i amb aquests 25 anys he vist una evolució increïble, molt ràpida, com en el procés, també amb l'adaptació de les noves tecnologies, les xarxes socials. Afortunadament la tele està sabent com viure, perquè primer ens pensàvem que, com en el cas de la ràdio, quan va sortir la tele deien, ui, ara la ràdio desapareixerà, sí. I la ràdio continua ben viva, no? I a més, ja et dic, són la mateixa família i poden conviure perfectament. Doncs ara amb tota aquesta nova fornada de xarxes socials, la tele ja no la mira com aquella caixa tonta que dèiem, sí, sempre, sinó que la mire a través de l'ordinador. I amb això ens hem d'acostumar. I la gent està davant d'un ordinador treballant i alhora o utilitza també l'ordinador per mirar la tele. Ha canviat molt ràpidament i els joves d'avui dia pugeu amb una força increïble perquè a mi em doneu mil voltes amb les noves tecnologies i amb tot l'aprenentatge que sabeu. Però clar, jo també penso que ha perdut molt la tele d'abans. Sí, i també crec que ens hem tornat molt més selectius perquè tenim una vida més apretada, tothom vol fer moltes coses alhora i aleshores has de saber triar què vols veure, en quin moment ho pots veure i per tant jo de selecció, jo veig molt poca tele, clar, sobretot, temps que tens, perquè tinc no poc temps, menys. No, i el més la veig, per feina, evidentment, és a la tele, justament on veig més tele és a la feina, és a la tele, clar. Perquè he d'anar seguint. Però veig TV3, en aquest cas, a la feina. De vegades sí que, sobretot, a primera hora del matí m'agrada molt fer, faig un escombrat que dic jo, i miro molt la RAI, i miro molt la BBC World, i miro molt les teles alemanyes, perquè estudio aquests idiomes i m'agraden, i m'agrada saber també com tracten les informacions. Però després per feina de mirar TV3. Tu has presentat en diverses ocasions la Marató. Sí. Què més destacaries? I què t'ha portat? Sobretot, de totes les maratons aprens, però com que en totes em m'ha tocat, quan estava a plató, entrevistar els testimonis,
Això és la cosa que t'omple, a part de veure els vídeos que es graven, que tot això, evidentment, no forma part de la marató, però com, quan ara tens l'oportunitat de seure al costat d'una persona que malauradament té una malaltia o al costat dels pares d'una persona que la pateixen, és que t'omple moltíssim. I després quan veus els resultats, jo penso que és una joia tan gran que no tinc paraules per descriure-ho. Prova superada, no? Com diem, prova superada. Prova del tot superada. Sí. Recordo que a una de les maratons de TV3, que es va dedicar especialment a tots vosaltres, l'Andy Trias va ser espectacular. I tants altres companys teus que vaig tenir la sort d'entrevistar, dels que en tinc un record meravellós. Jo un any vaig ser col·laboradora d'agafar els telèfons a la marató. Jo aquest any vaig, per exemple, a la Fira de Barcelona, i l'any passat també, a agafar telèfons. I aquesta és una de les coses que també t'omple molt, escoltar la solidaritat de la gent. Sí, perquè hi ha moltes persones que obren el seu cor per donar, encara que sigui 2 cèntims. Sí, senyora, tens tota la raó. I sobretot el que més t'omple és quan et diuen: miri, senyoreta, jo sóc una persona gran amb una pensió molt baixa, però he agafat la llibreta, li dono el meu número de compte i li donaré només, per exemple, 5 euros. Però tu saps la importància que tenen per a aquella persona i per nosaltres aquells 5 euros? Aquells 5 euros per nosaltres equivalen com a la persona que te'n pot donar 2.000, saps? A vegades val més una persona que et dona 5 euros que no les 1.000. Sí, senyora, i només... Sí, tens tota la raó, aquells 5 euros valen molt. I una anècdota que recordis per explicar. De la marató, per exemple? De la marató, per exemple. Sí, doncs que recordo que a una família li vaig complicar una mica la vida. Era un any que crec que, si no m'equivoco, que el tema era com el d'enguany, el càncer. I va venir un nen afectat de càncer, que està molt bé, ara afortunadament. I me'n recordo que li vaig preguntar quin seria el teu desig, la cosa que més t'agradaria tenir o que et regalessin o en fi. I em va dir: m'encanten els animals, m'agraden els gossos i m'agradaria molt tenir un dàlmata. I jo em vaig comprometre i li vaig dir: doncs de debò que si algú et vol regalar un dàlmata, m'encantarà que el tinguis. Imagina't, va començar a ploure el telèfon de trucades regalant-li al nen, no un, més d'un dàlmata. I el pare encara m'està maleint a mi els ossos. Però al final van tenir 4 dàlmates a casa. 4 dàlmates al final. Vaig complicar la vida en aquella família, però vaig fer molt feliç aquell nen. I per últim, un desig per complir? Un desig per complir. És que si els desigs, si es diuen, es compleixen? Tu què penses, Ariadna? A veure, no es compleix. Però què diu el dit? Perquè aquest és el desig, penso que pensa tothom. És depèn del desig, jo crec, no? Desitjo una cosa molt difícil, que s'arregli tot. És molt difícil, ja ho sé. Però desitjo que tothom siguem optimistes, que posem el nostre granet de sorra, perquè jo penso que som capaços, perquè tenim fama de pencaires, de sortir-nos-en. N'estic convençuda. A veure, societat. Un desig pel 2013 que sigui un dels millors anys de la vida de tothom, especialment de les persones que més ho necessiten. Però moltes gràcies per tot, Maripau. Un petó. Gràcies, guapa. A tu. Thank you.